Les grues que rebem avui són una culminació d'una història d'inversió i esforç. Mostren, en definitiva, el compromís del sector, dels operadors globals i les navilieres en una localització concreta, una localització estratègica on es produeix en un territori concret, Catalunya, Barcelona, vivint aquesta pandèmia que sembla que ja albira una sortida a través dels plans de vacunació, tenim de nou notícies d'inversió. I aquesta és una bona notícia pel Port de Barcelona, és una bona notícia per Catalunya, és una bona notícia per la comunitat logística, una nova inversió que arriba per prestar servei, que arriba per tal de generar aquest reforç de les exportacions i les importacions, que arriba, en definitiva, per reforçar el comerç internacional. Són les més grans, però també les més modernes, les més eficients, també mediambientalment parlant, perquè, com s'ha dit, tenen un funcionament elèctric a través d'una energia neta. No podem oblidar que una de les estratègies del Port de Barcelona, d'acord amb el quart pla estratègic, i també de les estratègies de terminals com Hutchison Ports West, és la descarbonització. I dins d'aquest pla de descarbonització hi ha precisament que aquesta terminal pugui estar al llarg d'aquest any 2021 preparada per rebre portacontenidors amb energia elèctrica i que sigui una energia que permeti que aquests vaixells estiguin generant zero emissions quan són a port. Estas grúas permitirán a AVES ampliar aún más su ventaja competitiva. Con un total de 13 grúas de muelle, seremos capaces de operar a la vez 3 megabarcos de 23.000 contenedores de capacidad. También nos permitirán incrementar nuestra flexibilidad para operar barcos más pequeños.